El cucut, amb gran afany, de dalt d'un roure altíssim, cridava als seus companys. Una preciosa xiqueta dormia enmig del bosc. El cucut avisava a tots els animalets. Mireu, que chiquita más guapa. La mireta muy bien, soy seguro que le pasará alguna cosa. Si pasará algo que pensemos. Mira, fora del meu llit, sense la meua mare i sense el meu... Has escapat. Mira, te la pinta una cagona. Espectacular con aquí. Vamos a ver foto de los ales. Anem a veure. Mireu quina xiqueta més guapa. Estava de dormideta. Xiques, xiquetes, sabeu qui és? Sabeu qui és, papàs? Qui és esta xiqueta? Que molt simpàtic li va dir: on vas, Caputxeta? A casa de la meva iaia, que està malalteta. I què dus en la cistelleta? Va bé. Pues que fem una busa a veure qui arriba antes, segur que el passarem molt bé. Val, però no, si el bo està per repetir. Tu vas per el camí més curt i jo per el camí més llarg. A veure qui guanya. Adéu, jo. Adéu, Caputxeta. Ja, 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 ja. Esta xiqueta me la vaig a menjar. Ja, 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 ja.
del bosc, dos germanets estaven perduts. Molletes, mireu, quins també són els molletes de pa. Aquestes molletes de pa estan molt bonics. Sí, se nota que és pa en llenya, no de Mercadona. Mira que chulines, son de caramelo, sostre de chocolate, como timón de pan, que me va a meter un Tenemos un podcast que compartir. A la casa de chocolate. Ay, una visita. Es más, ¿no? Hola chiques, que tenéis pan, pase, que me teme y te estamos caliente. Ja, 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 aquestes xiquets me vaig a menjar. Ja, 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 ja. No patiu, que aquesta història també té un final feliç. Com feliç va viure la bella dorment durant molts anys en el bosc amb les fades. Parlant de fades, com ja sabeu tots, en el bosc, a més d'arbres, plantes i animalets que tots hem de respectar i cuidar, viuen altres éssers que mai es deixen veure, les fades i els donyets. Però mira, ací venen. Jo soc la Sana i tinc cura de tots els llerons del bosc perquè sempre estigui nets. El podeu trobar per la nit si no feu molt les... Jo soc dia de cuidar els abemells i els cibers perquè són un des... El meu nom és Laura i tinc cura de les plantes més xicotetes, sobretot les herbes aromàtiques com ara el romer, el timonet, les Muy bien. Mireu, aquí ve la fada més despistada. Jo soc la fada primavera
fluixeta. Les seues ululacions fan que el llop Bernat es senta estrany i encisat. Que crec que m'he enamorat de Julieta i no sé dir-li ni tan sols cantar-li una cançó. Aleshores, decideix anar a veure a la rabosa Lula i la seva filla, que viuen a la cova perduda. Mare, que estàs hivernat. Hola, Bernat, què passa? Som el motiu. Lula, necessito que m'ensenyes una cançó per enamorar a Julieta. Vinga, filla, ara no posem de cosina. Ara tu, Bernat. Amb la cançó ben apresa, Bernat torna al peu de l'arbre on Julieta ulula amb veu fluixeta i comença a cantar. Julieta, molt enfadada, Canta y sí, calla, que despertarás a tus animales que duermen tranquilos. molt trist, Bernat torna a casa, però de camí es troba amb la seva amiga, la Merla Mireta, que xiula amb veu fluixeta. A casa la Julieta m'ha espantat. Mai la podré enamorar. Però per què no m'ensenyes a xiular? Durant hores i hores, Mireta ensenya a Bernat a xiular amb la boca estreta i per fi, amagats darrere d'un bolet, uns doiets estaven molt preocupats. Bernat està fent molt de soroll. Cal dir-li una cosa. Si m'hacen molt necessiten descansar, anem a tindre problemes. Bernat, molt animat, torna a l'arbre on Julieta ulula amb veu fluixeta. I comença a xiular. Quina manera de desafinar, això no és per xiular. Desesperat, Bernat comença a plorar. Mua, que desgràcia que és. No puc enamorar a Julieta, la meva. I es posa a plorar molt fort. Julieta, al sentir els seus gemecs, exclama. Quina meravella, lindo tot. S'acosta a Bernat i el besa. Estic espantada, Julieta m'ha
Bernat es posa molt content i tots dos es miren tendrament. I com resultat, aquest conte s'ha acabat. La maleta. Mireu, a la tardor, la gent aprofita per anar al bosc i veure totes les meravelles que hi ha en ell. Durant tota aquesta tardor vos hem fet la propaganda dels boscos i una cosa que us preguem és que no deixeu de portar els vostres fills amb la natura, perquè és algo que els ajuda a créixer. Anem a veure ja la que serà l'última historieta. Esperem que us agradi. Llops, cérvols, ratolins, esquirols... Per aquests animals no són sempre allò que pareixen. De vegades, un ratolí pot ser molt valent i un llop es pot enamorar i ser molt dolç. Uns ratolins caminaven per un bosc fosc i tenebrós, quan varen trobar unes avellanes i se les volien menjar. Qué dures están. Y no quererse de que me sentimos tapar. Una rabosa va veure els ratolins i li van semblar un bon esmorzar. Hola, ratolins, ara aneu tan ràpid, jo com mi d'esmorzar al meu cap.
molt amable, però no. Anem a almorzar al meu grufal. El grufal és un grufal. Té esclaus molt llargs, 8 ferotges i dents com a ganivets. On aneu a veure? Així, al costat del tronc. Ah, el seu menjar preferit és la bossa torrada. La bossa torrada, adéu, adéu, sí, la bossa torrada. La bossa torta, el grufal no existeix. Els ratolins continuaren caminant pel bosc tenebrós. Un mussol va veure els ratolins i li van semblar un bon berenar. Manareta ràpid, ratolí, i convide perete a mi agafar un gos. Estem molt agraïts, però no anem a prendre-te a un grufal. Un bufant que és un bufal. De genoll molt marcats, peus separats i una berruga en el nas. Marquerat. Així, a la voreta del riu. Ah, del seu metge. Del xilat de mussol. Xilat de mussol, arrels ratolins areu. Mira que assustat, si tot és inventat. Els ratolins continuaren caminant pel bosc tenebrós. Una serp se'ls mirava i un bon sopar li semblava. És molt amable, però no. Anem a sopar en un grufal. Un grufal. Que és un grufal. Té un taronja, llengua negra i punxes morades. Jo queda ratolí. Així, a la voreta del riu. Ah, i el seu menjar preferit és truita de serp. Truita de serp, patata de ratolí. Corre, que te comes. Mira que assustat, si tot és inventat. Cuando aparezca. Tan contents estaven els ratolins quan uns pardalets els avisaren. Ratolí, atureu-lo. No entreu a nit al bosc, que pot ser molt perillós. No passa res, nosaltres som molt valents. Endinsant-se en el bosc oscur i tenebrós, de sobte un gran animal va aparèixer front als ratolins. Tenia claus molt llargs, ungles ferotges, dents com a ganivets, genolls molt marcats, peus separats i una berruga damunt del nas. Mira, el meu menjar preferit, ratolins tendres amb pa torrat. Això sí que és un bon sopar. Tendres? Nosaltres som els animals més durs del bosc. Tots en tenen por. Mira, nosaltres si me la foto fugim. I així ho varen fer, els ratolins caminaven, el grufal els seguia, assustant a tots els animals del bosc. La primera en aparèixer va ser la serp. Va ser com Això és increïble.
Caminant, caminant, es varen trobar amb un mussol. Mussol, ¿qué pasa así? Que viene por mí a los ratolins hereu. Que sembla bufat. És fantàstic. Endinsant-se més en el bosc, es varen trobar amb la rabosa. Rabosa, què passa així? Com estàs? Molt bé, que soy nena, però adéu. Que sembla bufat, tenien raó o no? Oh, sí. Molt bé, però ara és hora de sopar i el que menys s'agrada és pastís de grufat. Pastís de grufat? Auxili, que em volen menjar! Tot estava tranquil en el bosc fosc i tenebrós.